Bé, doncs ara sí, bona tarda i benvinguts a tots i totes a l'Espai Línia a Barcelona. Estem a la gala de la primera edició del Premi Casal Català de l'Any, una gala que ens fa molta il·lusió celebrar i estem molt agraïts d'estar tan ben acompanyats. Aquesta distinció, aquest Premi Casal Català de l'Any, és una distinció singular i única i la promou Exterior.cat i reconeix la tasca de les comunitats catalanes a l'estranger. Abans matèria i començar doncs, amb el lliurament dels premis, obrirem i tancarem aquesta gala amb la veu de Clàudia del Valle, que ens acompanya avui. És una jove catalana que acaba de fer el primer treball al que callem i que estem convençuts que us agradarà amb tots vosaltres. Clàudia del Valle.
Gràcies. Bé, doncs gràcies, Clàudia. La tornarem a sentir al final de la gala. I ara sí, com dèiem, donem el tret de sortida a aquesta gala. Avui lliurem el Premi Casal Català de l'any. És una distinció que ha nascut, que neix aquest any, per posar en valor la tasca que fan els diferents casals i les associacions arreu del món com a punt de trobada de les diferents comunitats. A més, fomenten el vincle des de l'exterior amb Catalunya a través de la llengua, la cultura i altres àmbits, i també promouen doncs, el coneixement del país. Abans de començar a fer el lliurament tant al finalista com al guanyador del Premi Casal Català de l'any, donem la paraula a Quim Miró, director editorial d'Exterior.cat. Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per ser aquí. Director general de la Catalunya Exterior, membres de la Junta Directiva del Cercle Català de Madrid, president de DIFOLC, president de l'Institut de Projecció Exterior de la Cultura Catalana, president d'honor del Consell Català del Moviment Europeu, president de la Federació d'Ateneus de Catalunya i també representants de la Federació Internacional d'Entitats Catalanes, FIEC. A tots i totes, gràcies per la vostra assistència en aquesta gala del Casal Català de l'any. Avui és un dia de festa pel diari digital Exterior.cat. Per això ens hem aplegat aquí, a l'Espai Línia de Barcelona, per lliurar per primer cop el Premi Casal Català de l'any. Com a director editorial d'Exterior.cat puc dir honestament que després de 6 anys, que els complirem el mes que ve, hem sabut consolidar un projecte periodístic pioner. Recordem que fins a l'aparició d'Exterior.cat no n'hi havia cap especialitzat en la Catalunya exterior, un mitjà totalment professional, fet des del rigor i amb un objectiu clar, cobrir diàriament una demanda informativa des d'una òptica diferent i complementària a l'oferta de la resta de periòdics digitals catalans. Exterior.cat va néixer amb la voluntat de contribuir a donar visibilitat a l'acció exterior de la Generalitat i les seves diferents delegacions que té al món, de l'Institut Ramon Llull i les seves oficines, així com del procés d'internacionalització de les empreses catalanes al món. I sobretot, a ser la veu de les diferents comunitats catalanes arreu del món i d'aquells catalans i catalanes que exporten el seu talent a l'estranger. En aquest temps, la capçalera ha arrelat en l'univers de la Catalunya exterior, un espai on avui conflueixen 500.000 de catalans i catalanes i que avui, amb Exterior.cat, tenen com a mitjà de capçalera un mitjà fet a mida per tota aquesta comunitat a l'estranger. I és així com hem aconseguit fidelitzar una comunitat de lectors sense perdre l'ambició de ser-ne molts més, però no a qualsevol preu. Volem continuar fent un periodisme de qualitat. El propòsit renovat és el de continuar enfortint el vincle perquè la capçalera visibilitzi encara més la realitat catalana a l'estranger. Avui Exterior.cat té més múscul que mai, gràcies sobretot a l'equip que tinc la sort de liderar, un equip molt petit, però molt cohesionat. Així doncs, el meu primer agraïment és a tot l'equip. Gràcies. Però avui vull fer un agraïment sincer a l'editor del grup Comunicació 21, David Santol. Fa 5 anys, o gairebé 6, no només va tenir la visió periodística i empresarial d'impulsar aquesta capçalera, sinó que em va fer l'encàrrec quan aleshores jo vivia als Estats Units a tocar del Mississippi. Ni la diferència horària, ni la distància, ni la pandèmia van impedir donar les primeres passes i consolidar aquest projecte. El grup Comunicació 21 va fer una aposta decidida i durant aquest temps ha demostrat una gran capacitat de resistència, especialment en temps en què el periodisme viu encadenat en una crisi permanent. Moltes vegades l'editor s'ha sentit molt sol, especialment els primers anys, però la perseverança té la seva recompensa. Per això vull agrair la confiança i el compromís amb la nostra capçalera que des del govern que va encetar la consellera Victòria Alsina
i que ha donat continuïtat també la consellera Meritxell Serret. A totes dues, moltes gràcies. Avui som a l'Espai Línia, com heu pogut veure, un equipament no només obert a Barcelona, sinó també a la seva àrea metropolitana i també al món, perquè aquí, a l'Espai Línia, també és la seu d'Exterior.cat i també vol ser un espai obert per a la Catalunya exterior. Prova d'això és que el pròxim 28 de desembre aquest mateix espai serà la que acollirà la trobada oberta de la FIEC, una entitat puntal i que abraça la comunitat catalana a l'exterior. És així com considerem que teixim ponts i ens sentim un actiu més. Avui lliurem el Premi Casal Català de l'Any. En aquesta primera edició voldria donar l'enhorabona tant al casal finalista com també al guanyador. No hem plantejat aquest premi com una competició, sinó com un reconeixement a la feina feta. Amb aquest premi donem valor afegit a la tasca que fan tots els casals, que són l'ànima del nostre projecte i és la nostra audiència més directa. Que sigui el primer de molts i que aquesta gala també es vagi consolidant com la Festa de la Catalunya Exterior. Moltes gràcies i visca la Catalunya Exterior. Gràcies, Quim. I ara sí, vinga, va, donem tot el protagonisme als casals catalans. Recordeu que hi ha 2 casals que avui són premiats, però que en aquesta primera edició van ser 3 més els que van estar lluitant en l'última tria. Van ser el de Brussel·les, Guayaquil i Victòria Melbourne. Per tant, veieu que abastem pràcticament tot arreu. A tots 3, Brussel·les, Guayaquil i Victòria Melbourne, els encoratgem per seguir projectant la cultura catalana als seus països. Doncs vinga, ara sí, el finalista del Casal Català de l'any 2023 és el Casal Bay Area i North California als Estats Units. Us expliquem molt breument què és el que vam valorar per fer-lo finalista. És una entitat molt dinàmica i molt cohesionada, majoritàriament integrada per catalans, catalanoamericans i amics de Catalunya que treballen en el sector tecnològic de Silicon Valley. Les activitats que promouen faciliten l'intercanvi cultural, l'intercanvi social i també fan xarxa entre els catalans i els nord-americans. El delegat del govern als Estats Units i al Canadà, Isidre Sala, és qui avui hauria de ser amb nosaltres, però no hi és a Washington. Però el tenim una miqueta a prop. Té unes paraules que han registrat en aquest vídeo que ara mateix podreu veure. Com a delegat del govern de Catalunya als Estats Units, és un plaer felicitar el Casal Català de la Bay Area i del nord de Califòrnia per haver aconseguit ser finalistes d'aquest Premi Casal Català de l'any. És veritablement merescut. El Casal Català de l'àrea de San Francisco fa més de 30 anys que està fent moltes activitats amb molt d'èxit, aglutinant a tots els catalans que viuen en aquesta zona, amb totes les activitats de promoció de la llengua i la cultura catalanes, però també de crear xarxes i connexió entre tots aquests catalans que estan en aquesta zona, que molts cops senten lluny de Catalunya, geogràficament, també a nivell de distància horària, i que això fa que sigui un element aglutinador molt important. I de fet, totes les seves celebracions tenen molt èxit i la gent hi va perquè en té moltes ganes, encara que els hi costi a vegades fins i tot hores de trajecte. I també valorem moltíssim, i crec que també és merescut, el Casal Català de la Bay Area també ha estat sempre molt ben predisposat a ajudar altres casals catalans que estan o començant o estan començant noves etapes a compartir els seus recursos, la seva experiència i tots els seus coneixements per a que pugui ser més fàcil aquesta tasca de promoció envejable que fan tots els casals. Endavant, continueu així, des de la delegació sempre ens tenim al vostre costat i endavant. Bé, doncs gràcies al delegat. Qui també ens havia d'acompanyar avui és el president del Casal Bay Area i North California, Joan Morales, però també és als Estats Units. En aquest cas és a San Francisco, no és a Washington. Però també ens ha gravat unes petites paraules i les podeu gaudir. Hola a tothom, soc en Joan Morales i avui és un dia realment especial per a tots nosaltres al Casal Català de la Bay Area i nord de Califòrnia. Estem profundament agraïts i emocionats per rebre aquest reconeixement com a finalistes al Premi al Casal Català de l'any 2023.
És un reflex de l'esforç col·lectiu i la dedicació de tots els membres del nostre casal. El nostre casal és relativament jove, establert fa uns 30 anys. Hem crescut fins a convertir-nos en una comunitat vibrant de més de 500 membres actius. Tot i que ens separen més de 9.000 quilòmetres de distància i 9 hores de diferència horària, el nostre casal ha construït un pont que uneix Catalunya amb la zona de la badia de San Francisco. Amb aquest reconeixement estem més motivats que mai per seguir creixent i enfortint la nostra comunitat, fent que la cultura catalana sigui coneguda i estimada en aquesta part del món. Gràcies a cada membre, voluntari i amic del casal. Aquest premi és un èxit de tots vosaltres. Moltes gràcies a l'equip d'Exterior per tota la vostra feina, per apropar-nos a casa i per fer-nos més visibles dins de Catalunya. Bones festes a tots i visca Catalunya! Bé, doncs moltes gràcies també al Joan per enviar-nos aquestes paraules. I si us pensàveu que ens quedaríem sense foto del premi, no serà així, eh? Demanem la presència ara mateix del director general de la Catalunya Exterior, Rafael Cavalleria. A qui li demanarem unes paraules breus aquí a l'escenari, si us plau. Bé, primer, abans de tot, agrair a Exterior.cat la seva invitació per participar en aquest acte. Com ja s'ha comentat abans, i em sembla que has estat tu, Quim, hi ha dos casals, no? Un premiat i un finalista, però realment hem de ser conscients de que hi ha més de 100 casals actius arreu del món, a més de 40 països arreu del món, i que tots ells, dins de les seves capacitats i habilitats i oportunitats, duen a terme una tasca molt important que des del govern sempre intentem donar-los suport. Ara estem parlant del casal de San Francisco i realment amb les paraules del delegat i d'en Joan Morales una miqueta ja ha definit el perfil d'aquest casal, no? És un casal que relativament jove, 30 anys ja són uns anys, però relativament jove, format per una comunitat catalana que no només fa activitats de cohesió per tenir i per esdevenir una xarxa de relació entre catalans, en aquest cas en la badia de San Francisco, sinó que a més projecten Catalunya amb aquesta activitat, amb aquesta relació que estableixen entre ells i marquen la seva catalanitat amb orgull i amb dignitat per fer-ho present en un lloc amb les característiques que té San Francisco. Per tant, he promès que no m'allargaria, m'agradaria dir moltes coses més. De fet, amb en Joan ens vam conèixer fa 5 anys, abans ho comentàvem també amb la Núria, no? Amb una trobada que vàrem fer a Washington, allà ens vàrem conèixer i realment ja veies que tenia aquelles ganes, aquell ímpetu, aquelles 500.000 idees en el cap per tirar endavant el seu projecte. I malgrat tinc un equip petit, i com també apuntava el Quim Miró fa una estona, un equip petit però molt ben cohesionat pot donar molts bons resultats. I crec que el casal de la badia de San Francisco és un clar exemple d'un casal del segle XXI modern que utilitza les noves tecnologies i que té molt clar quina és la seva tasca i sobretot que ens ajuda a projectar d'una manera molt, molt positiva Catalunya arreu del món. Moltes gràcies. I ara demanem la presència de Montserrat Rubiralta, la mare de Joan Morales, el president del casal Bay Area i North California, que és qui recollirà el premi com a finalista. Endavant, si us plau, també convidem Rafael Cavalleria i Quim Miró en aquesta entrega del premi. Bé, doncs, primer premi de la tarda entregat.
I del finalista passem al guanyador. Ara sí és, diguem, el moment àlgid d'aquesta gala. En aquesta primera edició, l'equip d'Exterior.cat ha decidit que el premi sigui per al Cercle Català de Madrid. Hem posat en valor que és un dels casals més actius de tota la xarxa de casals catalans arreu del món i sobretot perquè escenifica un gran simbolisme per la seva promoció de la llengua i la cultura catalanes al cor de la capital espanyola. Ho simbolitzen, per exemple, amb el grup de teatre Santiago Rossinyol o també la colla de Castellera, que es diuen Los Gatos. A més, el Cercle ofereix una programació àmplia d'activitats. Tenen sardanes al Retiro, fan mostres de teatre amateur, fan fires de dibuix i pintura, fan cursos i voluntariat per ensenyar el català. Tenen una festa major que s'allarga 10 dies. I des d'aquí ja ens fa enveja, una mica l'agenda que tenen. A més, com a novetat, aquest 2023 el Cercle ha posat en marxa el voluntariat per la llengua i cada cop té més participació. D'aquesta manera també s'ha convertit en una de les seus de Rap Ràdio. I com a data assenyalada, aquest 2023 es compleixen 100 anys de la posada en marxa del primer casal català organitzat a Madrid. Ara sí és moment de fer aquest lliurament de premi i tornem a demanar, si us plau, que pugin Rafael Cavalleria amb Quim Miró i també podem comptar amb una àmplia representació del Cercle Català de Madrid. Qui recollirà aquest premi és la vicepresidenta Carlota Jover. Ara sí demanem que pugi, si us plau, a l'escenari Albert Masquef, qui en nom del Cercle Català de Madrid i expresident ens adreçarà també unes paraules. Bona tarda. Pels que em coneixeu sabeu qui soc, però per qui no ho sàpiga, soc Albert Masquef, president del Cercle Català de Madrid fins fa 2 anys i últimament vocal de Junta des de fa unes setmanes. Com ja s'ha dit, no em pertocava a mi dirigir aquestes proves d'agraïment, però la caiguda del president Josep Ramon Casas al tornar a Madrid de recollir un altre premi pel Cercle que se li va donar per part de la FAC, ara fa 4 dies, ha fet que sigui jo que hagi de llegir el discurs que sí ha preparat el Josep Ramon. Bé, bona tarda a tots. Agrair la presència en aquest acte, fonamentalment al director general de la Catalunya Exterior, Rafael Cavalleria, als directors generals d'altres i presidents d'altres entitats, com són els presidents de Adifolk, la FIEC, també està el president de l'IPEC, el president de la FAC, és a dir, aquí ens acompanyen molts. Volem agrair també i saludar especialment el Quim Miró, director editorial d'Exterior.cat, que organitza aquest acte i el premi que ha creat i ens ha atorgat a la nostra entitat. Saludar i felicitar igualment en Joan Morales, president del Catalan Bay, àrea del Casal de San Francisco. I també, saludar els companys de Junta que ens estan acompanyant aquí. L'Oriol, la Carlota, el Ferran i jo mateix i a la meva muller Maria José Quijano. Bé, aquí posa el president, diu que agraeix Albert Masquef, expresident i avui vocal de Junta i sobretot amic i mestre que vaig rellevar fa gairebé 2 anys al càrrec i que amb la Maria José porta des de fa molts anys l'agrupació sardanista del Cercle, també els treballadors de la casa, els socis presents i en general tota la família. Gràcies a tots per ser-hi. Reitero, Quim, el nostre agraïment per l'atorgament del primer premi en els 2 sentits. Primer, cronològicament, per ser la primera edició. I primer, perquè hi havia 2 finalistes i dels 2 hem sortit afavorits amb la grossa. Què voleu que us digui? Quan algú rep un premi, moltes vegades es diu que el premi és immerescut per modèstia pròpia i a voltes d'una manera una miqueta hipòcrita. Doncs no vull dir el mateix, però gairebé. I per què ho dic? Perquè només els que treballem per tirar endavant un projecte com el del Casal Català, sigui on sigui, sabem que l'esforç que es fa és molt en tots els sentits. D'entrada és gratis.
cosa que fent ús del tòpic que tenim a tots sobre els catalans és una cosa que ens fot una mica, no? Perquè ja que treballes, però no sols això, sinó que a sobre de no cobrar encara perds temps de feina, de família, d'amics i temps lliure en general per dedicar-te al teu casal. És per això que he de reconèixer finalment que el premi és merescut, però per una tasca col·lectiva de tots els que ho fem possible. Just fa un any vaig tenir l'honor de rebre personalment el Premi Josep Maria Batista i Roca, atorgat per l'IPEC, i en el discurs d'agraïment vaig dir una cosa que avui vull repetir. Abans que jo, 5 persones més relacionades amb el Cercle Català de Madrid l'havien rebut. I això vol dir que les coses no s'estan fent malament i que això és un treball col·lectiu que ve de llarg. Com es diu en castellà, algo tiene el agua cuando la bendice. Però no només és merescuda pel Cercle Català de Madrid, sinó també per la resta de casals del món que fan cadascun una tasca vital per la cultura, la llengua i la nació catalana és el nostre bocinet de terra al que vivim. Cadascú té al país el que té la seva seu, els seus problemes i avantatges. Cadascú disposa dels mitjans que té i cadascú té la inventiva que Déu li ha donat. És a dir, cada casal és un món en si mateix. Ara bé, si amb tot el que costa fer la nostra tasca, algun moment alguna ànima caritativa reconeix la feina amb un premi, això et reconforta i et dona ànims per seguir endavant. És per això que vull des d'aquest escenari de l'Espai Línia felicitar no tan sols al Català en Vella Àrea del Casal Català de San Francisco, sinó a tots els casals del món. Si no vaig errar i no m'equivoco, Rafael, corregeixes el món, hi ha 117 casals catalans repartits en aquest moment. Dic cadascú d'una manera diferent. Hi ha casals històrics que tenim seu, altres són casals acabats de crear que són telemàtics, funcionen sense seu i convoquen els seus socis i amics per fer activitats presencials o virtuals. Uns tenen empleats i en altres tothom és voluntari. Tan vàlides són unes com les altres. Tot el que sigui donar a conèixer la cultura catalana i mantenir les tradicions que ens uneixen són igual de bones. I aquest premi n'és un reconeixement explícit d'aquesta realitat dual. Catalan Bay i el Cercle Català de Madrid no s'assemblen en res en quant a estructura, i m'alegro molt que Exterior.cat hagi reconegut aquesta dualitat. Ara vull fer, resumit, uns pocs minuts que ha estat des de la seva fundació fins ara al Cercle Català de Madrid, que som avui i volem fer en el futur. Temps era temps, com deia Serrat. L'any 1952, a Madrid, la gent començava a dures penes a sortir de la postguerra i hi havia també gent catalana vivint a Madrid. La migració econòmica de catalans no era com la d'altres terres de l'Estat. Poder era gent més del món empresarial que anaven a Madrid com a centre de poder i d'influència. Aquells catalans que es reunien a llocs tan emblemàtics com la pastisseria, la Florinata, la plaça de Celenque, molt a la vora de la Porta del Sol, i compraven totes les especialitats pastisseres catalanes, només en aquell moment es trobaven, van decidir crear el Cercle Català de Madrid. Ara fa 100 anys ja hi havia hagut un intent de Cercle Català a Madrid, que malauradament pels signes polítics d'aquella època va acabar desapareixent. Una entitat que va néixer pocs mesos abans de la dictadura de Primo de Rivera i que va subsistir fins al final de la Guerra Civil. Cal agrair a la neta de qui va ser president durant uns anys el seu contacte i informació. Encara abans trobem antecedents d'empresaris catalans del segle XIX que es van arrelar a Madrid al barri de Carabanchel, on deien que hi havia un ambient més net i ventilat per ser el punt més alt de la ciutat. Molts banquers, enginyers i empresaris van acabar comprant o construint-se els seus palauets en aquella zona. Ara, des del Cercle, estem investigant i seguint aquests punts, tot i seguint l'obra del professor de la Universitat d'Alacant, Carlos Barciela, madrileny de Carabanchel, que ens ha obert els ulls d'aquell moment històric de l'arribada de catalans a Madrid. Aquests catalans eren segurament els que a l'agost de 1889 inauguraven una nova sede del Círculo Catalán, com recull la premsa del moment. Només és una noteta. Però el 1889 existia el Círculo Catalán a Madrid. Doncs després d'aquests antecedents el Cercle sí que finalment s'arrela l'any 1952. Comença fort. Amb classes de català a Madrid quan ni tan sols a Catalunya es podia parlar el català més enllà de l'àmbit familiar. I tot seguit comença a fer actuacions teatrals, el grup de teatre Santiago Rossinyol, actual Esbar d'Ensaire, a programar ballades de sardanes a diferents parcs i que avui continuen al Retiro a l'anomenada Glorieta de la Sardana, sense faltar també dinars, sopars, on els catalans es reunien i compartien les seves experiències vitals i, sobretot, xerraven en català.
Allò era una barreja entre el que llavors era una casa regional i un veritable casino. Allà on la gent anava a llegir el diari, a jugar a les cartes, a berenar, i allò que avui en un món tan significat ens sorprèn més, i és que esperar que arribés el diari de Barcelona a la tarda-nit per conèixer les notícies vingudes de Catalunya. Allò va anar creixent, el teatre, l'esbar, la coral, el grup de joves, que tenien discoteca els caps de setmana, les colles sardanistes, Montserratina i Siguin qui som, la colla Els Fadrins que reunia els empresaris, artistes i catalans universals que vivien a Madrid, les misses en català amb el nostre estimat Josep Maria Puiggener com a mossèn i una mica més tard amb la creació de la penya blaugrana i tot farcit de festes arrelades a Catalunya, Sant Jordi, la festa major que celebrem cada any amb el patrocini de les Diputacions catalanes, la calçotada, que no pot faltar mai, Sant Joan, els panellets per Tots Sants, el tió i tot el que es mou en l'àmbit popular de Catalunya. No puc deixar de destacar en aquest punt especialment l'esforç del grup de teatre Santiago Rossinyol, i en particular a qui el dirigeix tan encertadament, la Núria Soler, actriu i actual vicepresidenta del Cercle, que fa que cada actuació del grup sigui un èxit, que omple el nostre teatre de gairebé 150 places i que ha aconseguit amb les representacions i els tallers de teatre que siguem una referència. La recent implementació del grup jove ha suposat una gran fita també per nosaltres i finalment és molt important poder fer a Madrid una mostra de teatre en català amb 4 representacions de grups amateurs que cada any es trien amb més de 30 propostes, el que per nosaltres és un verdader orgull. Fa un parell de setmanes vam tenir també el plaer d'entregar a la Núria Espert el nostre Premi Santiago Rossinyol a persones que han donat a conèixer la cultura catalana a la nostra ciutat. Premi que han rebut actors catalans tan destacats com Josep Maria Flotats l'any passat, que per cert a veure si es millora també de la seva caiguda i les conseqüències, i d'altres actors catalans amb arrels a Madrid. Aquest acte va ser, com cada any, la Festa del Teatre. Destacar igualment que estem adherits al cicle Gaudí promogut per l'Acadèmia de Cinema Català, en el marc del qual projectem una pel·lícula de producció catalana cada mes. La mostra de pintors Fedipiga que fem cada any als carrers i places de Madrid, els amics dels museus i les noves seccions de senderisme i tai chi completen les activitats del cercle. No puc oblidar una circumstància que ens honora molt, i és que el cercle és un ateneu català més, i des de fa anys forma part de la Federació d'Ateneus de Catalunya, com també està a la Confederació Sardanista, l'Agrupament d'Esbars, la Federació de Teatre Amateur i en conveni a la Coordinadora de Colles Castelleres. Tornant a la història del cercle, el novembre de 1975 van despertar la llibertat després de 40 anys de dictadura i es va produir un fet dels més importants a la història de la nostra entitat, que els que ho van viure en directe ho van fer entre llàgrimes als ulls. Em refereixo a un fet fonamental en aquella època històrica, que és la tornada de l'exili a Catalunya del molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, Josep Tarradellas, per reintegrar-se al càrrec que mai hauria hagut d'haver deixat. Doncs en aquell moment històric de l'any 1977, abans d'arribar a Barcelona a pronunciar aquella frase famosa de «Ja sóc aquí», va passar per Madrid, entrevistar-se amb el rei i amb Adolfo Suárez, llavors president del govern espanyol, i vàrem tenir el plaer de rebre el president a la nostra seu, on va agrair el suport dels catalans a les seves institucions perdudes i en aquell moment recuperades, i va pronunciar la frase que ens va marcar com a entitat. És la primera terra catalana que trepitjo com a president de la Generalitat. Va dir aquell dia a la nostra seu. És un orgull als catalans emigrants que, ignorant la pàtria, fent tan parella des de terres llunyanes. Un atemptat l'any següent que va produir la mort d'un company i va destrossar casa nostra ens va posar a prova, però va suposar que es demostrés la solidaritat del món cultural i artístic, així com de les institucions tant catalanes com de Madrid, i va fer que el cercle revifés. Pensareu que amb tot això es duu viure a Madrid i defensar Catalunya, el que és, el que representa i el que fa. Doncs sí que ho és d'una vessant de les institucions i per qüestió política. No ho vull deixar així perquè sembla el que no és. Madrid és una ciutat oberta. Tothom hi cap i s'hi viu molt bé. Ho diu algú que va arribar fa 53 anys amb 10 anys, un nen, i que ha viscut sempre còmodament i on ha creat una família, esposa i fill madrilenys, i on hi tinc molts amics. Si hi ha algun moment de tensió i de mirar-te de reull, sobretot si et senten parlar en català, entenc que és des de la crispació política que tenim i d'aquell recel que històricament han patit els catalans, perquè ja sabem que els catalans hacen coses. Per això, excepte en un percentatge molt petit,
És una situació que no vivim quan sortim al carrer, amb sardanes o la colla castellera, on la gent ens aplaudeix i participa de manera activa. La nostra política és no fer política. Som un centre cultural i fem cultura. I si els premis com aquest ens donen vida i ànims per seguir, la recompensa de veure com gent de Madrid o d'altres indrets de repent s'apenten a estudiar català a Blanquerna, a l'Escola Oficial d'Idiomes o al programa de parelles lingüístiques del que formem per al cercle, quan veus que volen visitar Catalunya i participen en activitats catalanes que organitzem i volen saber més i més del nostre país o van a passar les vacances a la Costa Daurada o a l'Empordà. Veus que aquests esforços que fem valen la pena. Els temps van canviant. Avui tenim una junta del cercle a la que tenim a dues dones, a la Núria i la Carlota com a vicepresidentes de la nostra entitat per primera vegada a la nostra història, i que és una junta que està decidida a guanyar el carrer per donar-nos a conèixer la nostra tasca, que avui és 100% cultural, i perquè puguem ampliar el coneixement de la cultura catalana a Madrid. He fet esment de la colla castellera i és aquí que, si em permeteu, he de fer una especial menció a aquesta secció del cercle, que és per mi una debilitat. És com un fill. Un gran somni fet realitat que d'un aficionat de castells que mirava sorprès uns mesos abans el concurs de Tarragona amb una gran enveja sana. I és ara que fa 7 anys que des de la Junta del Cercle va sorgir la idea de que es fes a Madrid una colla castellera, com ja s'havia fet a altres llocs fora dels països catalans. Fet i dit, recollint sentiments que ja circulaven per Madrid i amb molta sort, un 3 de febrer de 2017 varen començar els assajos de la colla. Un mes després, 2 pilars de 4 al carrer van ser la nostra primera actuació i només 7 mesos després un primer castell de 6 a Torrejón d'Ardoz. I a l'octubre a Granollers, la primera actuació completa en 3 castells de 6. Això amb 8 mesos d'assajos i amb molta gent sense experiència prèvia. Gràcies, Ferran, per la teva experiència i lideratge. No hagués estat possible. I gràcies també a tota la gent que des de la seva creació ha participat a la colla en un moment o altre, com a membres de la Junta Directiva, com a tècnica o com a castellers de base. Aquesta activitat tan inclusiva ens ha permès sumar més socis al cercle i sobretot famílies senceres que fan caliu a qualsevol activitat que desenvolupis. Això també ens ha permès o obligat a comprar una nova seu, aquesta a Vallecas, seu operativa on ja es fan els assajos de la colla i altres activitats lúdiques, com tallers de panellets, partits del Barça, Catió i altres. Des un futur proper també serà una sala de teatre molt polivalent on també es puguin fer actuacions musicals. Vallecas és un barri que habitualment és menyspreat, però que és on hi ha més moviment associatiu i cultural de base a Madrid, i on ens hi volem arrelar, i de fet procurem participar en totes les festes del barri on ja hem conegut i incorporat a molta gent. I és així perquè ens hem guanyat tant els catalans que vivim a Madrid com els madrilenys i gent d'altres contrades i països que hi viuen, i per això a la colla castellera sempre hem volgut dir que som una colla castellera de Madrid i no una colla castellera a Madrid, integrada a la capital de l'Estat i a la que anomenen els Gatos, que és com es diuen popularment els habitants de Madrid, i potser aquesta integració és la que ens dona l'èxit. I ara parlem de futur. Tenim com a entitat un passat gloriós, un present complicat però il·lusionant, i volem tenir un futur en el que el cercle marqui els esdeveniments culturals relacionats amb la cultura catalana al cor d'Espanya. Vull destacar en aquest moment la nostra novetat d'aquest any, en què hem signat un conveni amb Rap Ràdio i ja des de fa uns mesos col·laborem amb ells en el programa A Banda a Banda. També a la tertúlia de cada dilluns al programa La Taverna del Barça, i ara estem preparant un programa de castells que es dirà De Madrid al cel, destinat a les colles castelleres de l'exterior. Tot això per fer encara més visible Catalunya al món. Moltes gràcies, Germà i Cristina, per fer-ho possible. Això ens ha valgut aquesta mateixa setmana que ens atorgués la FAC el tercer premi en la categoria de comunicació d'entre els que concedeix cada any aquesta entitat. I com no podem estar quiets, ara ja hem començat a idear el que volem que sigui la festa més grossa feta a Madrid, de cultura catalana. Volem que de la mà de totes les associacions i entitats catalanes, moltes avui aquí presents i amb el suport de les institucions tant catalanes com de Madrid, podem portar a aquesta ciutat el bo i millor de les nostres tradicions i les nostres activitats al carrer. I és per això que ja us avisem que començarem a donar la ballauna per tal d'assolir aquest objectiu, que volem que es porti a terme l'any
2027 amb motiu del 75è aniversari del Cercle Català de Madrid. Sembla que falta molt, però és una proposta d'aquesta dimensió. Fa falta per veure-ho amb molt de temps. Ja sabeu com passa de ràpid el temps. Ahir érem a la platja i d'aquí 4 dies és Nadal. Catalunya necessita projectar-se i deixar de tenir por de fer-se sentir i s'ha de donar a conèixer al món i més a Madrid on tants perjudicis hi ha. Si necessitem un mes o un trimestre sencer, ho farem. Es tracta d'obrir el ventall d'actuacions musicals, de representacions teatrals, d'activitats als carrers, de llibres catalans a la venda, de roses i tantes coses que oferim des de Catalunya al món perquè se'ns conegui. I ja per tancar aquest discurs d'agraïment, vull destacar especialment el Departament d'Exteriors, avui en la persona de Rafael Cavalleria i el seu equip, per les facilitats de tots tipus que ens donen per fer d'una manera efectiva la nostra tasca. I a tots els que des de les vostres associacions feu aquesta feina perquè Catalunya segueixi estant al capdavant de la cultura mundial com un gran país que és. I novament, Quim, moltes gràcies per aquest Premi d'Exterior.cat que ens ajuda a seguir. Amb això estem tots en la defensa i difusió de la llengua, la cultura i la nació catalana. Visca Catalunya! Moltes gràcies, Albert. Déu-n'hi-do quin repàs hem fet, la història i el futur. Ens arriben moltes coses. Però, Albert, estàs aquí. Bé, per cloure l'acte, comptem amb unes paraules que ha enregistrat la consellera d'Acció Exterior i Unió Europea del Govern de la Generalitat de Catalunya, Meritxell Serret. Molt bona tarda i estic molt agraïda de poder-vos acompanyar amb aquest vídeo amb motiu d'aquest Premi al Casal Català de l'any. I toca, primer de tot, fer un missatge d'agraïment, un agraïment a tot l'equip, a tot el portal exterior.cat per la iniciativa, per tirar endavant aquesta iniciativa, però també per la feina constant, la feina professional, per explicar l'acció exterior catalana, per explicar com és Catalunya arreu del món. I una acció exterior que sempre ho hem dit que la fem tots, la fem des de les institucions, des del govern, però també la fa la pròpia societat catalana. En aquest cas també les comunitats catalanes a l'exterior. I aquí ve el segon missatge que no pot ser d'altre que de felicitació i d'enhorabona als casals que avui sereu reconeguts i guardonats i premiats gràcies a aquesta iniciativa, per tota la feina que feu sempre amb aquesta clara vocació i compromís amb la llengua i la cultura catalana i també amb el de ser punt de trobada, el de teixir xarxa, el de fer comunitat catalana a cadascun dels països, a tots els espais fora de Catalunya. Des del Govern de la Generalitat tenim claríssim que sou una prioritat, que la comunitat catalana, els catalans i catalanes que esteu fora del nostre país de Catalunya, sou una prioritat i per això mirem i seguirem acompanyant-vos sempre amb les diferents línies d'ajut i amb tots els serveis i iniciatives. I finalment, permeteu-me també fer un últim missatge de molt bones festes, de que passeu tots i totes unes felices festes amb les famílies, amb les persones que estimeu i que tinguem tots plegats una molt bona entrada a l'any 2024 i que per molts anys més ens puguem continuar trobant amb l'esdeveniment d'avui, amb aquest premi, amb motiu d'aquest Premi al Casal Català de l'any i trobant-nos sempre també per celebrar aquesta capacitat de projecció de Catalunya al món. Doncs agraïts per aquest missatge de la consellera i ara ja sí, som a la part final, però així com començàvem la gala amb música, també l'acabarem amb música. Tornem a demanar que Clàudia del Valle ens acompanyi a l'escenari, que toqui els temes que vulgui i quan acabi podrem brindar amb una copeta de cava a la taula de la vostra esquerra. Gràcies per venir, per acompanyar-nos. Fins l'any que ve i molt bones festes.
Muchísimas gracias.